El so estrident del canó restaurat de Sant Roc donava el tret de sortida a les festes del Cos del Bou i Baixada Peixateria, un primer cap de setmana de festes carregat de cultura, tradició, música i emoció que arrencava amb la presentació del remodelat canó fet a càrrec de Nando Taló. Una actualització que s'ha fet amb motiu del 175è aniversari de les festes, igual que la cercavila de dissabte a la tarda, en la qual van participar els elements del seguici de la festa de Sant Roc més antiga de Catalunya, la de la Plaça Nova de Barcelona. Aquests van recórrer els principals carrers de la part alta acompanyats pels elements festius de Sant Roc de Tarragona, com el drac o els gegants vells de la ciutat. Precisament, el moment més emotiu del cap de setmana es va viure diumenge a la tarda amb la presentació dels gegants vells petits, en Joanet i la Teresina, noms posats en honor a dos històrics veïns del barri que han mort enguany. Els gegants vells eren fins ara els únics del seguici de Santa Tecla que no tenien representació petita. Tot seguit van sortir en cercavila acompanyats dels altres gegants petits de la ciutat i dels de Vilafranca. Els actes festius del cap de setmana van acabar com van començar, a base de canonades. Arribats des de Barcelona, Borges Blanques, Castelló, Sant Andreu de Palomar i Poboleda, els diferents canons van ser exposats al Cos del Bou abans de sortir en cercavila, una trobada per celebrar la remodelació del canó de Sant Roc que, després de 110 anys d'història, segueix disparant. S'ha mantingut el tiro original, que és de fusta, curiosament és de fusta. Dins té una botella de ferro, que és per un pet al tro. S'ha restaurat tot, les rodes sí que són molt antigues, jo diria que d'abans del 1900, i l'estructura sí que s'ha fet tota nova, amb una mica documentat a través d'amics que tinc, que es dediquen o els agrada el que són les armes de l'època, i l'estructura és de roure massís. Els actes festius de Sant Roc tornaran aquest dimecres i s'allargaran fins divendres.